Ben trobats. Ben trobats i benvinguts a la Vila i Carme de Piera, a tot plegat. Content i feliç d'estar aquí dalt, de trepitjar un escenari que m'agrada molt, però sobretot contents de l'esdeveniment que tenim aquí entre nosaltres. Avui tenim una fusió entre el Piera de Gusta i Piera Vila del Llibre i s'esdevindrà aquest maridatge amb el de Gusta Llibres. Val? Serà un maridatge, penso que engrescador, i ostres, amb unes sensibilitats a dojo increïbles. Penseu que tenim aquí una vintena d'editorials, amb la qual cosa tenim el privilegi de poder parlar amb els mateixos editors, tenir converses amb ells que ens assessorin. Abans parlàvem amb una noia de la parada que m'explicava els llibres aquests que ha editat i ho expliquen amb un carinyo i amb un coneixement de fons increïble. Jo penso que això és un privilegi. També hem recuperat tres botigues o quatre del poble, veig que al Recader no hi ha res de dins, però tenim l'aparador una altra vegada amb el seu rètol. Per mi això m'il·lusiona molt, és una botiga que va de tancar per jubilacions, però tots els que han publicat coses de Piera ha sigut una botiga entranyable, ens ha ajudat a tots els autors a vendre i a més fer-ho amb carinyo. S'ha obert també Cal Biel, que era la fruiteria del poble, amb una parada de llibres vells, fantàstica. Cal Barato també hi ha una de les llibreries del poble, i a Cal Simó, que és la carnisseria. Cal Barato era un colmado, i tenim la carnisseria Cal Simó, que també hi ha la parada d'una altra llibreria de Piera. Fantàstic. I a més tenim també la biblioteca, la biblioteca de Piera, que penseu que l'any 32 Piera ja tenia una biblioteca, no era la de la Caixa, però sí que l'Ajuntament tenia la seva junta de la biblioteca, formada per l'alcalde i tres o quatre persones més, i es van comprar coses, etc. És a dir, el 32 Piera tenia una biblioteca, fantàstic. Aquí no hi ha el fons editorial de la biblioteca, és evident, però sí que hi ha uns tresors fantàstics, que són els llibres d'autors pierencs. Tenim 58 autors pierencs, de ficció i de no ficció, 58. No he publicat només un llibre, però és important, 58 persones que han publicat a Piera al llarg dels anys. Hi ha més llibres de... Tenim 108, 109 llibres d'aquests 58 autors, que no vol dir que de Piera no hi hagi més llibres, però hem centrat tota l'exposició de la biblioteca en autors pierencs. I em penso que això és un orgull fantàstic. Juntament amb això tenim el maridatge, evidentment, del Piera de Gusta. Hi ha unes 21 parades també, com ara les d'editorials, a productes autòctons, amb productes des de vinyes del vi, des de vinyes de dalt a Can Aguilera, que s'estan recuperant, amb vinyes d'aquí baix a Piera, de Sant Jaume, de la Fortesa. Hi ha vi, cava, vins de tota mena, és fantàstic. Oli, evidentment, penseu que a Piera teníem ja un trull d'oli en el segle XVIII, que venia moltra gent, no tan sols de Piera, sinó venien gent del Baix Llobregat, llavors no hi havia comarques, però és igual, venia gent d'Olesa, d'Esparreguera, de Martorell, a moltre'n aquí. És a dir, al segle XVIII hi havia trulls a Piera, i continua havent-hi trulls en aquests moments, si no recordo malament, n'hi ha dos o tres, no? Tenim oli, tenim formatges, tenim tapes, tenim pastisseria, és fantàstic. I a més, tot això amanit amb un munt d'activitats. En aquest moment se n'està fent una a la biblioteca, s'està fent una lectura entre persones d'aquí Piera que estan fent lectura d'un llibre en concret, del xinès, però hi ha tallers, hi ha exposicions, tallers també de menjars, tallers de llibres, taules literàries de ficció i de no ficció, hi haurà, això que us deia, les exposicions aquestes, hi haurà conferència també, hi ha una conferència, i escolteu, hi ha un munt d'activitats inherents a tot el de Gusta Llibres que jo n'estic molt, molt orgullós, molt content. És el primer any que es fa i l'objectiu, òbviament, l'objectiu és que això continuï. Continuï molts anys i més consolidat i amb més futur que mai. Ara, el consell que us dono quin és? Compreu llibres. I degusteu coses. Compreu llibres i degusteu coses. Ajudarem a tots els que venen, a tota la gent que estan aquí exposant, que es juguen els seus diners, però sobretot el seu esforç i la seva il·lusió. I això sí que no els hi pot parar. Per tant, gràcies, gràcies, gràcies. Salut i humor, i sobretot molt d'humor per tots plegats, i gràcies per ser aquí i gaudiu aquests dos dies d'aquesta fira, que és un privilegi tenir-la, us ho dic en sèrio. Molt content i feliç. Gràcies. I deixo... L'Empar té ganes de pujar, però encara no. Només ens falta l'alcalde. El Josep Llopart, ens toca parlar al Josep Llopart, que és l'alcalde. No, però... No siguis breu, perquè l'Antoni ha fet una exposició molt àmplia del que vol dir el Piera de Gusta i el de Gusta Llibres. Només dic que el Piera de Gusta neix l'any 17 amb una clara intenció i una aposta molt ferma cap a la gastronomia, cap al producte de proximitat,
de la mà de Bada Foodies, que són l'empresa que ens ha ajudat a fer aquests events. I aquest any ho hem juntat amb el Degustar Llibres, un event molt important a nivell cultural, que n'estem molt contents de poder acollir aquí a la Vila de Piera. Més que res, perquè vinc d'una pandèmia de fa 2 anys, doncs s'han deixat de fer moltes activitats i tant la cultura com la gastronomia han sigut 2 sectors que han patit molt. Per tant, apostar per aquests 2 sectors i fer-ho a Piera i que tinguin ressò a nivell de comarca i a nivell de país, ens alegra molt. Per tant, moltes gràcies a tots per ser avui aquí i tenim 2 dies, esperem que el temps ens acompanyi, que avui sembla que sí, que tenim caloreta, per tant, endavant i moltes gràcies a tots perquè ho heu fet possible. Gràcies i bon dia. Molt bé, doncs ara comencem amb la primera taula del programa, amb la qual tindrem l'Empar Molinell i el Salvador García Arbós, que ens faran una xerrada sobre literatura, sobre vins i sobre el que els doni la gana. Un fort aplaudiment, sisplau. Mira, Empar, com no sé si estaràs asseguda gaire, també un micro de peu? Sí, no, ja m'asseuré. Sí. Doncs escolta'm, estupendo. Sí, i tant. De fet, venim a degustar vi i a parlar de llibres. Gran combinació, no? Llegir i aprenent una copa és sempre fantàstic. A més, és vi de Piera. De fet, això que fem és una performance inspirada en un dels contes, precisament, de l'Empar d'aquest llibre. Això és un llibre de contes. Eh, que venim a presentar el llibre de cor. L'Empar Molina la coneix tothom. I a mi no. Però bueno. Que és un error que ara reclamem immediatament. És igual. A mi em van convidar aquí per parlar de llibres i de gastronomia. I resulta que vinc aquí, semblava que havia de ser un llibre de gastronomia, perquè quan vaig veure els protectors aquests, vaig pensar, això és un llibre de vins, perquè va triar el color Bordeus. Sí. I vaig pensar, veus, el color Bordeus ja comencem a anar bé. Després, un cop l'he anat llegint, de vi i de menjar en parla més aviat poc, tot i que el vi blanc té en un capítol és essencial. Sí, però és un personatge que veu malament, diguéssim. Jo, en molts llibres de contes o novel·les, sempre n'hi poso de vi, però en aquest el personatge veu malament. Llavors, la qüestió és que això és un llibre de... Ara anem xerrant, però primer, això és un llibre de contes per adults. En realitat, quan dius contes, fa de mal dir perquè molta gent, quan si dius contes, pensen que és contes infantils. Llavors, si dius relats, tot sovint no ho acaben d'entendre i de fet, hi hauria una diferència entre relat i conte, que ara us dic. Relat seria, si estiguéssim parlant de música, un conte seria la cançó que s'acaba amb un xip-pum. Xip-pum, o sigui, final. I en canvi, si estiguéssim parlant de relats, seria una d'aquelles cançons que s'acaben amb allò que diuen els tècnics de so. Un fade out. Allò que es va acabant. Que tu dius, ostres, s'acaba aquí però es podria acabar aquí. I comença aquí però podria començar aquí. Un relat, si per exemple està ben fet, tu el llegeixes i dius, ostres, aquest que m'ha explicat no m'ha explicat res, no? Però al cap d'una estona penses, ah, aquest m'ho ha explicat tot. Per exemple, si parléssim de relats, Raymond Carver, per exemple, no sé si l'heu llegit, el Raymond Carver, és un autor americà molt important i se'n va fer una pel·lícula que es deia Shortcuts, que la va fer el Robert Altman, que no estava malament. O per exemple, si diguéssim contes, doncs per exemple diríem Chekhov. Chekhov és un autor que ell va dir una frase per explicar això, que és molt bona, que diu, si en un conte tu a la paret hi poses un clau, vol dir que el protagonista s'hi ha d'acabar penjant. Com dient, no s'obre res. Si d'aquí una estona encara estem vius i m'hi feu pensar, us explico un conte d'un minut, però m'aturaré abans del final. Si algú de vosaltres troba un final millor del que té el conte, el convidaré a dinar.
però no ho aconseguireu. Si convido a dinar és festival, eh? Però no ho aconseguireu, perquè aquell conte només té un final possible. I què pot passar? Que algú de vosaltres l'endevini. Però no trobarem un final millor, perquè només pot tenir aquell. És com un acudit. I aquí hi ha de tot, contes i relats. De fet, la majoria de gent prefereix novel·les. Hi ha una explicació, és a dir, en una novel·la, per exemple, tu t'has d'aprendre una vegada uns personatges, però no has d'estar 10 vegades pensant en un personatge, en un altre personatge, i en els contes sí. I per això es venen més les novel·les que els contes. Però a Catalunya passa una cosa, que és que els contes es venen molt bé, sempre. La gent compra contes. I això, quan vas a l'estranger, quan fan traduccions, la gent flipa, perquè diu, hòstia, què us passa als catalans, que compreu molts contes? Això... I de fet s'han fet traduccions de grans contistes, sí. Com per exemple en Monzó, que ha fet molts contes. Correcte. Ha fet els d'en Salinger. Exactament. En Salinger crec que és el millor contista del món, i només t'has de vendre uns personatges perquè sempre van, són contes sobre els mateixos personatges. El llibre dels peixos plàtan... És acollonant, és fantàstic. Pell de gallina, sí. És de veritat. És que de veritat, Salinger és molt bo. Però mira, a veure si estàs d'acord amb això. Jo crec que la idea que de per què nosaltres comprem, llegim contes, que això passa amb els anglesos, però a Itàlia, a França, a Espanya no passa. Jo crec que és una cadena de quatre, que en la literatura contemporània comença, jo diria, Víctor Català, número 1. Víctor Català és una autora molt popular, estic dient autors bons però molt populars, és a dir, que molt llegits però bons. Víctor Català, clar, els contes de la Víctor Català, hòstia, no? Ara els acaben de publicar, si els voleu comprar, o sigui, és que té un conte sobre la Setmana Tràgica, dels dos volums, del primer volum, és el primer, que és moderníssim i tu estàs allà dins, és molt bèstia, a més ella pren partit, és la història d'una monja, pren clarament partit, no pels que cremen convents, sinó pels dels convents, i és un relat periodístic que t'és igual el que passi, perquè el que passa és molt obvi, i estàs allà dins, amb un idioma que flipes. Llavors, cadena 2, Mercè Rodoreda, una altra autora, molt coneguda i molt popular, i molt bona i molt popular, i els contes són molt bons, també. Després, Pere Calders, que és un autor originalíssim, que si fos centreeuropeu seria llegit a tot el món, però és un autor molt original. El conte aquell, hòstia, hi ha un conte de Calders que... No sé si te'n recordes, que és un agrimensor que va amb un cavall i que va tornant a casa per una muntanya, i perquè el camí se li faci més curt es fa aquesta trampa que et fas de vegades de dir, va, ara pensaré que casa meva és el revolt següent, i a cada revolt pensaré això, i així el camí serà més curt. I la casa és a cada revolt. És un conte, buah, et mors de por, sembla bonhomiós, i ostres, igual que el dels forats, el dels carrers, no? Doncs Pere Calders, un altre autor molt bo i molt popular, i als 80, tu deies, Quim Monzó. I aquesta cadena, jo crec que ha fet que els lectors en llengua catalana no els hi soni estrany llegir contes. Els anglesos, clar, tenen els angloparlants tenen aquestes revistes, el New Yorker, que són unes revistes que, clar, et mors d'il·lusió, i que tothom les llegeix, i allà els autors que comencen escriuen, els hi paguen bé. De fet, alguns anglosaxons, bueno, de fet, el primer anglosaxó que fa virgueries amb el de Lles en Pou. Sí, o la Gran Pou té alguns dels grans contes que, a més, han sigut guions de pel·lícules. Fins i tot escriptors que han fet grans totxos, com en Tolstoi, té uns llibres de contes espectaculars. Tens aquí de Maupassant, que és un altre gran contista que també ha inspirat molts, tens molts guions de pel·lícula. I, per exemple, hi ha autors que algú pot pensar, ara diré una semblar a una bestiesa, però Dickens,
feia, o sigui, tots els capítols són en format quasi còmic, perquè lliurava cada dues setmanes, lliurava el capítol i poc seria el que passaria després. I per tant, si us fixeu que feu, per exemple, els papers de Pickwick, veureu que cada, més o menys, a cada final de capítol ha acabat, o sigui, explica una història diferent. Que això potser seria més que un conte, seria més el relat que comentava ella. Sí, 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 clar, la idea del fulletó. Que, clar, la idea del fulletó. És a dir, que allò és molt les sèries d'ara, no? Perquè sí. quan diuen la gent no llegeix, la gent llegeix poc, és veritat, és a dir, i quan fan plans per fomentar la lectura, escolta'm, són del tot inútils. Els lectors sempre serem minoria, sempre serem els mateixos. Escolta, quan diuen, no, és que s'han venut més llibres, és que som nosaltres, som els mateixos que n'hem comprat més, aquell mes, saps? Perquè és així. I no hem de voler, no hem de pretendre que tothom llegeixi. Perquè també és com entendre el vi, vull dir, té una dificultat, perquè després veus, o sigui, la ficció tothom la vol, és a dir, quan et diuen no, és que jo llegir, no tinc temps, no llegeixo, però, o els joves, que la qüestió dels joves, hi ha, ostres, els que llegeixen, hi ha una edat que s'interromp. Després passen del Harry Potter, que gran mèrit, per cert, eh? Vull dir, una gran sèrie. Una gran sèrie, sí. Sí, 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 sí. Que a més t'arriben a dir, no, mira, és que és un nen que és mag. I dius, hosti, això, doncs mira. Hi ha una complexitat. Exacte, sí, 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 sí. I ho té tot per agradar. Nen, lluny, no té pares, tot perquè t'agradi. No? Una cosa bona que tenen els anglosaxons és que tot, clar, la gràcia, aquí no es fa tant, perquè potser no hi ha tant de públic, però una cosa dels anglosaxons és que graven un gran lector, per exemple, un gran actor o una gran actriu, o un elenc d'actors i actrius, llegeixen una novel·la. Sí. I això, i tu vas en cotxe, en lloc d'escoltar... Sí. Ara s'està fent molt més, això, aquí. Però ja es garanteixen llegir Proust. Clar, clar, perquè tu poses el cotxe, la gent ho vol fer. El que passa és que a mi em passa una cosa amb els audiollibres, que és que si està massa ben llegit, m'agradaria més neutre, o sigui, no m'agradaria massa interpretat. Te vull proposar que llegeixis un conte, vale, que m'ha recordat molt un conte d'un altre gran quantista, que era en Hemingway, que feia contes molt curts, el més curt de tots, el trobo sensacional. Vale, aquí hi ha un conte que és molt curt, que són tres línies. En realitat, a mi m'agrada aquesta història perquè a mi em faig la idea que aquest conte, que són tres línies, ara us el llegeixo, és el resum del que és el més llarg. En realitat, perquè és la mateixa història de diferent manera. A veure si el trobo. Però jo moltes vegades quan faig xerrades d'aquestes, llegeixo un de curt i així ja la gent es fa... Però aquest... Mira. Sempre he pensat que és molt important que l'autor llegeixi i posi el seu to. I un cop has agafat aquesta... Ara la nota... Vale. La nota, i sobretot en poesia, i que a vegades sembla que llegeixin malament i deixen més bé els autors perquè és com l'han pensat. Un escriptor que m'agrada molt és el Martin Amis. A mi m'agrada molt. Un altre gran quantista. Sí, té alguns de molt. Et dic una cosa, Marc Gruessa, que l'ha publicat Anagrama, té un conte, a part del que dona títol, que et mors de riure. Marc Gruessa és un llibre irregular perquè són contes que algun publicat al New Yorker, algun en una revista, per exemple, n'hi ha algun que és molt tonto. Però el que dona títol al llibre és brutal, i llavors n'hi ha un que és divertidíssim, que és un home que s'excita amb les heroïnes de la literatura anglesa. I llavors ell, quan està solitari, autosatisfent-se, en lloc de pensar en actrius del món de la pornografia, així, ell pensa doncs, en Cordèlia, i em fa molta gràcia. T'imagines el conte aquí, traduït aquí, un que pensa en la Marta de Terra Baixa, saps? Fa molt riure. L'autor. A mi m'agrada molt aquest escriptor, i el seu pare també, el Kingsley Amis. Doncs, però no us heu d'imaginar per res que el llibre és així. De vegades quan fas un llibre és molt important l'ordre,
dels contes, no? Això no és una, has d'estar pensant quan els tens tots com els ordenaré. Jo sempre penso en discos dels Beatles, no? Que penso a veure com ho fan els Beatles. Els Beatles sempre comencen amb una ràpida, no? No et comencen amb una lenta, sinó amb una ràpida. I després, per exemple, el hitasso, tenint en compte que els Beatles tots són hitassos, està cap al 7, cap al número 7, el número 6. Llavors, jo sempre penso, has de començar amb una més divertida, és com el vestíbul. Ha d'entrar bé, però no ha de ser la que tu consideres que és la millor, potser. Però bé, llavors la millor, en teoria ho han de ser tots bons i... Però és que els Beatles són unes bèsties. Els Beatles són unes bèsties, sí, els Beatles són boníssims, clar. Hem d'anar al tanto a parlar dels Beatles perquè aquí hi ha un... Clar, llavors els discos... La parada aquesta de cal·lígraf, hi ha dos grans especialistes en Beatles, clar, llavors, clar, que deu bé a Catalunya. Doncs escolta'm, després que vinguin. Petita, perquè... Clar, els discos dels Beatles, com que els Beatles, com que abans publicaven coses que no, després no sortien en els reculls, no? Vale, doncs el conte diu... llavors, això us ho deia perquè de vegades, com en una casa, no? Tens dos històries que són potents i enmig hi has de posar alguna cosa que faci de paret mestra, que ajudi, que, és a dir, si em diguessin un recull, fem un recull, doncs mai posaria aquest conte perquè no seria massa representatiu. Però, res, això és més curtíssim, i es diu La garsa. I diu, enmig de la carretera hi ha el cadàver aixafat d'una garsa. Al seu costat, una altra garsa crida, s'esgargamella, potser vist a les altres. Entén, a la seva manera, que la garsa de la carretera, plana, com una taca de pintura, ha deixat de tenir vida i ja no s'aixecarà. Crida, crida, crida. De seguida, se la comença a menjar. I ja s'ha acabat el conte. És així. Però heu de pensar que això no és gaire representatiu, però em va agradar posar-la. Després, si no estem gaire avorrits, us en llegeixo un que és així més divertit, que us puc llegir el que dona títol a la història. En el llibre hi ha més... de vegades diuen, ostres, aquest com t'ha sortit? Aquest m'ha sortit més divertit que l'anterior, per exemple, que em va sortir més tristot. Va com va, però també hi ha la dosi de tristesa que no falti, eh? Vull dir que... N'hi ha algun de divertit, sí, però n'hi ha dos o tres de molt i molt bèsties. A la gent li solen agradar aquests, sempre sí. Valoren més I són molt bons. El primer... El primer no vull fer spoilers, però al final... Quan dic al final, vull dir la contraportada, hi ha un resum que fins i tot li preguntaria, l'has fet tu o te l'han fet... Són reals. Estic fent gaire un spoiler del primer, això. Són reals. Sí. Llegiu perquè estan molt bé i els comparteixo, eh? Què has de posar aquí? Doncs sempre posen les bones crítiques, saps? Que els dels editors, perquè així pensen, mira, així... Si ho ha dit algú, saps? I ara que som aquí, dic, el del Llavina està bé. I el comparteixo molt amb en Jordi Llavina. El que vols dir? El que va dir? Sí, el que va dir, sí, està bé. Llegeixo també. Ah, vale. Ah, doncs mira, sí, està bé. Està bé. Està bé. I em fa gràcia perquè el primer llibre, que és d'una crueltat molt bèstia que va d'una persona molt pesada, etc, ja està. Això sempre són coses... És interessant, però... Bé, el primer conte és una escriptora, que això passa molt en el món de la literatura, jo sento, eh? És una escriptora que una altra, una col·lega, una escriptora li diu, t'has llegit ja el meu llibre? Te l'has llegit? T'agrada? I l'altra fuig corrents perquè no se l'ha llegit i fuig, que això passa molt, eh? I com més t'insisteix, menys tot llegeix, és més difícil és que tot llegeixis. Sí, llavors has de mentir i enganyar, sí. M'ha agradat molt. Llavors, però t'ha agradat allò? Sí, molt. Llavors què diem sempre? Al final te l'havies pensat. Dius això, llavors, o et va sortir? Em va sortir. Com et va sortir? Exacte, llavors ja està, ja t'hi atires. I ja està. L'altra cosa que se sol preguntar, que és les coses que em prenen més, sobre si sóc... Clar, la gent sempre, quan veu el personatge, ah, ja. I veu el personatge. Bé, llavors això és veritat, però això passa, sols sempre com a lector, i això no ho pots evitar, equiparar l'autor amb la història.
no ho pots evitar. És a dir, llavors, si tu l'autor el coneixes, el coneixes de la manera que sigui, sense voler l'equipares. Per tant, quan et pregunten sempre això, és autobiogràfic? Has de dir sempre, tot és autobiogràfic i res és autobiogràfic, perquè és així. Sempre, tot ho és i res ho és. I ara la pròxima cosa que publicaré serà una novel·la i és en primera persona. Vaig estar dubtant molt de la primera persona perquè és un personatge femení. Llavors, de seguida tothom equipara, però tu has de demanar als lectors que facin l'esforç de no fer-ho. Però és inevitable. I el personatge serà de la teva edat també? Sí, sí, perquè molt difícil, sí. Perquè jo sempre, les coses que escric estan basades en el que... M'agrada molt el realisme, molt, moltíssim, i en el que veig. Quan vaig començar, els primers contes que vaig publicar, era una època, que això era l'any 2000, que tothom pintava les parets de color groc i els sofàs els tenia blaus, va posar molt de moda això. I jo vaig fer que totes les cases de tots els personatges fossin així, perquè m'agradava la idea de repetició. I els meus amics em deien, és casa meva, no? I jo els deia, però també és casa meva, no ho veus? Soc jo, no? Però també soc jo. Però en el primer, per exemple, diràs, per què he arribat a pensar en tu i que ets la que te la treus de sobre? Perquè, esclar, quan descrius a la redacció de Catalunya Ràdio que puges a les escales i al replà i trobes els llibres que ningú no vol, perquè com vas a Catalunya Ràdio, jo també faig una cosa, em sentireu demà al restaurant Caníbal a Berlín. Ah, vas al restaurant 13... Caníbal? Perquè perdona, soc fixa... És un programa que m'encanta. 13... Doncs gràcies, de 13 a 14. El coneixeu, aquest programa? És un programa de menjar. Jo faig un so. Demà toca el... Què faràs? Demà això. Bueno, això. La copa. Ah, doncs. Doncs quan puges i vas a gravar, sempre veus els llibres que ningú no vol. Però malgrat això te'ls vas a mirar tots. I dius, hòstia, és que no n'enganxo mai cap. I una altra cosa... Que no n'enganxes mai cap. Mira, a la redacció del pis número 3, que clar, com que hem arribat a la lluna, hem fet de tot, però no hem solucionat que els ordinadors no són regulables i tothom els vol més amunt, per la vista. I llavors la gent hi posa llibres, a sota. O folis. Folis. I llavors quins llibres fan d'aguantador, d'ordinador, també és molt divertit. Doncs a Catalunya Ràdio n'hi ha un que és aquest senyor que es diu Stulin, que fa coses d'espionatge. No sé què és Stulin, Daniel Stulin. I està allà fent de peu de llibre, pobre. Vosaltres, ara, si teniu uns euros, compreu-li el pobre llibreter. No és pas per mi, això, perquè nosaltres... Un 10%. El pitjor és anar a una llibreria de vell i trobar un llibre teu dedicat. A veure, i el mercat de Sant Antoni... Perquè la gent... El que s'ha de fer és arrencar. Llavors, arriba el llibre i això ho fa tothom, eh? Si és del 1884, ho pots arribar a entendre perquè dius, mira, tenien un pis... una planta noble de l'Eixample i dius, ho han tret tot, no els agrada llegir perquè ho fan tot, ja miren sèries directament, i bueno, dius, però si com veus un llibre que és de l'any 2017, doncs... Doncs la gent el que fa és arrencar la pàgina i ja vendre-s'ho al Mercat de Sant Antoni. Llavors al Mercat de Sant Antoni hi ha un pilot de llibres amb pàgines arrencades, que és el que arriba, hola, a veure si m'entrevistes. Un exdirector de La Vanguardia, que va tenir la poca delicadesa, que porta barbi, és especialista de la família real, que va tenir la poca delicadesa de vendre's un grandiós lot de llibres al Mercat de Sant Antoni, i un senyor que es dedica, que va molt al Mercat de Sant Antoni, va començar a publicar durant una temporada tots pel meu amic Prum, de Salvador Espriu, pel meu amic Prum, de l'Espinàs. Esclar, dius, ostres, quan t'ho ha dedicat, mira tu abans. En el Bassas, ara et diré que el Monzó i jo, com que fèiem la secció al seu despatx, quan el Bassas feia el matí de Catalunya Ràdio, li dedicàvem tots els llibres que tenia, però, per exemple, mossèn Cito Verdaguer, amor, li posàvem amor, Antoni, llavors li posàvem català, Prefabrià. Pobre Bassas, pobre home. Els guarda encara, saps si els guarda?
Es deu tenir per allà, perquè aquestes coses les fa. Però aquest autor que dius... Ho han ordenat en Bassas, ja ho saps, si l'han ordenat. Pobre Bassas, pobre Bassas. Aquest autor que dius tu que es venia als llibres, crec que, si és el que jo em penso, crec que va fer un llibre que era molt graciós, que era... anècdotes de Truman Capote, ja, a la Costa Brava, però inventades, anècdotes inventades, anècdotes que haguessin pogut passar, perquè com que hi va anar... En una casa de Palamós que es va encarregar fa 10 o 15 o 20 anys, i en Truman Capote va escriure una bona part de a Sant Freda. A Sant Freda. Llavors estava allà, però inventar-se les anècdotes, sí, és que dir, ostres, potser va anar aquí i va fer un tallat, Truman Capote. Truman Capote no feia tallats, en tot cas feia carajiros. És un dir, és un dir. Va, escolta'm, us esteu insolant molt. Vaig a llegir Us vaig a llegir el que dona títol a l'obra. És una mica la idea aquesta de... Deixa'm dir, abans no llegeixis, perquè jo crec que podria ser el punt final si és que no... Va, doncs no, llavors no. He trobat això, a part de la crueltat, i tu m'has dit que no abans, jo trobo que és un llibre molt i molt, molt i molt feminista. No tinc aquesta percepció, però mira, quan... N'hi ha dos, l'has llegit. No l'he trobat molt i molt feminista, i que n'hi ha dos, la de la dona que veu el vi blanc, per dir-ho així, i la de la dona que té el marit ciclista, per dir-ho així, ja que surt a fer bicicletades els diumenges, els he trobat molt i molt feministes. I a més explica situacions que no m'hi reconec, però que conec. Jo, quan estic firmant, la gent, els lectors, si són homes em diuen: hosti, com et passes amb nosaltres? Però si són dones em diuen: hosti, com et passes amb nosaltres? Jo crec que em passo amb tots, però amb tothom. No, no, no m'ha sentit... Jo no, si estic com a feminista, militant, estic totalment d'acord amb tu. No ho sé, no ho sé, no tinc aquesta percepció. Ella també, ja estic content, gràcies. Una cosa que em passa per això és que, quan això, per Sant Jordi firmant, veus autors que alguns hi diuen: ostres, és que m'he identificat tant amb el personatge, i amb això no m'ho diran mai, perquè si no, penses, que desgraciats, pobres, però, que despobres, no, però ara amb la novel·la potser sí, però també que desgraciats, en fi. Jo què sé, jo és que ja, com que ja fa temps que l'he fet, ja m'avorreixo de parlar del llibre. Parlem d'altres coses. És que, de fet, és de just abans de la pandèmia. Has tingut molta mala sort, eh? Sí, sí, però també et diré una cosa, eh? Però dues edicions. Bueno, clar, normalment també, clar, em vaig perdre aquell Sant Jordi, però bueno, perquè els llibres, en realitat, parlem de best-seller, però també parlem de long-seller. Hi ha llibres que pum, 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 sempre van fent. Llavors, clar, amb la pandèmia és veritat que les llibreries primer van patir. És a dir, primer deies... Jo, per exemple, no compro per internet, no compro per Amazon, no m'agrada comprar, però no m'agrada... Tampoc compro vi, perquè les coses que m'agraden molt, m'agrada anar a la botiga que em donin rotllo. Això és així. M'agrada, jo si vaig a comprar vi o si vaig a comprar llibres, doncs vaig allà i ja... Ostres, que no l'he llegit! Sí, que no t'agradarà a tu, eh? Ah, però has vist això? I a la botiga igual. Això què, m'agradarà? No, queda't això. M'agrada estar amb algú que li enrotlla tant una cosa com a mi. Però clar, amb la pandèmia, i vaig pensar, no compraré per Amazon, però clar, hi ha un moment, per Amazon vull dir per internet o el que sigui, no? Però hi ha un moment que se t'acaba la matuja, no? I llavors necessites... dius, hòstia... I llavors les llibreries ja van fer això que t'ho enviaven a casa, però per mi és rotllo no sortir de la botiga amb allò. Sobretot amb els vins, el més maco és anar a la botiga i que t'obrin una ampolla. Sí. I això, anar a la botiga teva... És com haver tastat el que estem tastant ara, que és un vi natural de Piera, que té molta gràcia. És molt extrem aquest vi, que a més, potser no és... Té una portada que podria... Ai, una portada, perdoneu, una etiqueta que podria ser que té... Ostres, que és pensada, no? M'ha agradat molt. Ara sí, us ho vull ensenyar, perquè... No, és un vi natural, o sigui, si... Per què té de gràcia, veieu? Esclar, es diu... Diumenge Coli.
diumenge Coli. A més, això està inspirat en una portada dels Clash, que es deia London Coli. Coneixeu la cançó, no? El John Simonon, que era el baix dels... que ara és el baix de Gorillaz, però que abans era el baix de Clash, dos grans, quatre de Clash, aquest tio xafava el baix, en un concert va trinxar el baix a la sala. Va dir, ara podria trinxar l'ampolla, però no ho faré. Però això està inspirat també... Posa la cançó. En una portada, està inspirat en una portada d'un disco d'un noi que es deia, de Memphis, que es deia... Com era aquest tio? Tan famós, en Lewis. Lewis Presley. Doncs això està inspirat en un disc de l'Elvis Presley i després ells van inspirar, això va inspirar, i això ha inspirat aquesta portada de Capri, que no sé més de quin dia, i és un mica total, fantàstic. Posarem la cançó. Perdoneu, i torno. London Calling. El podeu posar, London Calling? Jo la poso, molt jo la poso ara. Bueno, amb aquest altaveu, merdós, però... No, però vull dir que clar, com que sortirà de... El poso en fred o te'n poso una mica? Posa una mica més. Jo, com que estic de servei, estic intentant m'amoderar. Sí. Però ara anirem a la fira tots, I no acabar com un conte. Sobre... Ah, i ara tenim silenci. Bueno, ara ho anirem trobant. Sobre No, això no és. Ah, sisplet. No, sisplet, un moment, Em sembla que el tinc, ja. Ja està, oficial vídeo. No. No? Posa que faig això aquí. És gran energia. Ara podríem baixar una mica i començar a llegir el conte. És impossible faig, no guanyar. Ara faig de tècnic. Està sent un fade out. I ara podries fer el, com es diu això, començar a llegir el conte. Vale. Què faig? Us llegeixo aquest que és més curt i més lleuger. Que és el que dona títol a això, no? La frase aquesta que... Be fort, the river! La frase aquesta que hem dit alguna vegada, no? Que això abans no passava. Això abans no passava, no? I l'hem dit nosaltres, però i l'hem de dir, perquè la creiem de veritat, però els nostres fills també la diran i els nostres pares també l'han dit. I la idea és aquesta, la idea de dir... És un mig. 189. Potser agafaré les ulleres i tot, i ja està, i us deixo anar perquè i ens trobem tots per la fira. Podríem haver posat una mica d'allò. Sí. És terrorífic. Les ulleres, us deixo això i us deixo anar. Si voleu preguntar alguna cosa, però vaja, ja entenc que tampoc. He comprat a la farmàcia, no ho veig. Apa, ja sembla molt tanfosa. Vigila que no et denuncia. Vale. És que abans anem així. 1. Deixa el puto mòbil, Martina. Esteu tot el dia amb el... Ai. Deixa el puto mòbil, Martina. Esteu tot el dia amb el mòbil i us perdeu la realitat, diu la mare. Fa hores que estàs tancada a l'habitació. Feu-lo servir per trucar, però jugar tot el dia amb una pantalleta no és bo pel cervell. I no ho dic jo, ho diuen els científics. L'adolescent alça el cap un moment amb cara de fàstic i el torna a acotar. La mare es mira la lluna plena a través de la finestra del pis. Està segura que la filla ni s'hi ha fixat. Només existeix la pantalla. Això abans no passava, rondina. Ara no teniu curiositat pel món. Només esteu per la pantalla, la pantalla. Què us heu de dir que no us haguéssiu dit? Què et penses, que no ho sé, que esteu quedant per anar a la plaça de fer botellón? Què et penses, que no ho sé, que el que feu? Això abans no passava. Jo, a la teva edat, no era així. Això abans no passava. Abans no passava. 2. Montserrat. Vols fer el favor de penjar? Quan fa que parles per telèfon? Diu la mare, de la que abans era la mare. Tens el telèfon enganxat a l'orella des de fa hores. Mama, ha trucat ella, diu l'adolescent, que és la mare de la història anterior. Està asseguda al terra del rebedor amb l'auricular de color verd poma a l'orella. És que m'és igual qui hagi trucat. Què et penses, que el seu pare no el paga el telèfon?
La mare acosta el dit a l'aparell que està collat a la paret. Vol prema un dels dos interruptors rodons per penjar. Pues un moment que em despedeixo, no? La mare es mira la lluna plena a través de la finestra del cel obert. Està segura que ni s'hi ha fixat aquella filla en la lluna. Ni despedeixo ni despedeixa. Penja. Què us heu d'explicar si us heu vist fa un rato? Ara vas a la lleteria i portes la llet. I no t'entretinguis a parlar a la placeta que et conec. Tot el dia menjant pipes a la placeta amb nois més grans que vosaltres. Que un dia tindrem un disgust amb tots aquests, que ja porten moto. Tot el dia el mateix, xiqui, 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 xiqui. A la meva època, els joves eren d'una altra mena. No estaven tot el dia enganxats al telèfon. Això abans no passava. Això abans no passava. No passava això abans. 3. Aquest 3 està dedicat a Josep Maria Folch i Torres. Eulàlia, deixa el bany, què fas? Pregunta la mare de la mare de la mare. Estan totes dues assegudes al pedrís de la casa d'estiuets prenent la fresca vespral. Ai, miri, mama, em vento, contesta la filla. A mi no em sembla que t'estiguis ventant perquè calor no em fa. A mi em sembla que estàs donant-te cops a la mama al bany per parlar amb aquell jove d'allà. Jo també l'entenc, el llenguatge dels banys. L'ho ditxo, deixa'l, tot el dia amb el bany, amunt i al ball. Què li dius? Estàs posant-hi d'acord per anar a fer una fontada? Què et penses? Que no tinc qui m'informi? Què et penses? Que no ho sé, que aquest jove et du voluntat? La filla mig somriu. És cert que es picava la mà per comunicar-se amb el fill dels masovers, que se la mira des del darrere d'un desmai. És cert que aquest matí ell li ha dit, amb tot el respecte, si podia demanar permís als seus senyors pares per anar a la Font de la Salut a berenar amb altres joves i senyoretes de la colònia d'estiuets, que ell els hi manaria. I jo ja sé què vol dir picar-se la mà amb un bano. Ai, mama, no vol dir res. Estaves parlant amb aquell jove. S'ha agradat de tu? S'ha agradat de tu? No, mama, què diu? A mi em sembla que aquell jove no és del nostre braç. Quin jove, mama? Aquell jove endolat. Val més que no se t'acosti o li aniré a cantar les verdades del barquero. No veig cap jove endolat. El de la gorra a la mà, el fill dels masovers. No em prenguis per beneitona, Eulàlia, ja t'he vist ja que anava amb el cap descobert. Perquè fa calor. Perquè és un menestral. Et penses que no sé què vol dir donar-se cops a la mà amb un bano? La noia envermelleix com una cirera. El jove, que efectivament porta un braçal negre a la màniga en senyal de dol, s'encasqueta la gorra al cap i abaixa l'esguard. Jo ja no trobo bé que et posis rubor a les galtes, ja no trobo bé aquest pentinat a la garçon que se't veu tot el clatell, però parlar amb el bano no. Els banos són per ventar-se. Mira't la lluna, és que no has ni alçat els ulls al cel tot el dia amb el bano. La noia obre el bano amb un gest airós i es tapa la cara parcialment. El jove ho entén, hi ha perill. Es fa conadís, es veuran potser l'endemà a missa de 12. Abans no érem tan descarades. Abans, si un jove volia convidar una senyoreta a una fontada, es dirigia als pares. Ara ni pares ni res. Hola, senyoreta, quina és la seva gràcia? Iapa-li, ja et tutejo. No m'ha parlat de tu. No hauria gosat, pobre Manuel. Ho veus com se t'ha dirigit? Manuel, ja t'ha escrit? No em trobo bé. Em sembla que em falta l'aire. Potser m'ha d'estar agafant un treball. M'estranya molt que et falti l'aire, si ara aneu totes sense cotilla. Abans no érem així, tot el dia jugant amb els banos i volent anar a la font sense carabina. Això abans no passava, això abans no passava, no passava abans això. 4. Horàcia Secunda. Què fas? Pregunta la mare de la mare de la mare de la mare de la mare. Tenir cura de la meva cavallera, com la meva germana Horàcia Mayor. Deixa't de comparacions amb la teva germana gran, que no és hora. M'han dit que avui, quan has anat al temple a fer l'ofrena, has enviat una esclava amb un encàrrec a casa del patrici Zenó pel seu fill. La jove alça el cap i no diu res. I m'han dit que en resposta al teu encàrrec, un esclau ha enviat un altre encàrrec per tu. Quants missatges us heu enviat, tu i el fill del patrici Zenó, al llarg del dia? No heu fet res més? No me'n recordo, però ara haig de tenir cura de la meva cavallera com a dona romana lliure que sóc i m'haig de rasurar el borrissol corporal. Voleu que em confonguin amb una esclava? Seria difícil que t'hi confonguessin, pintada com vas i amb aquesta cavallera, que per aventura una esclava no va amb els cabells curts que la distingeixen. La jove es mira la mare i es continua pentinant. M'han dit que ahir al circ un jove va treure't la pols de la faldilla. Què pretenia amb aquest truc? És el mateix jove a qui has enviat una esclava amb un encàrrec? No me'n recordo. Tot el dia al circ, tot el dia al circ, enganxats a mirar lleons i cristians crucificats, que no pot ser bo. Ho diuen els filòsofs tot el dia mirant el mateix i tot el dia missatges amb esclaus cap amunt i cap avall. Això abans no passava. Abans no passava això. No estaven pendents si l'esclau em porta un missatget i jo li torno un altre missatget. Us perdeu la realitat. Has vist la lluna? Segur que no. Si no t'ho diu un missatge, que hi ha lluna, no la veus. Esteu enganxats al circ i això no és bo per la ment. Abans no passava. 5. Pregunta la mare de les mares, tot entrant a la cova, i es grata les puces del cap, unes puces primitives, amb les dues mans, amb un gest de desesperació. Aquella filla que ha parit es passa el dia a la cova i no vol tenir cura del foc, com és la seva obligació. Exclama la filla adolescent, que amb un tronquet que suca el sutge i la pasta de flors, dibuixa uns mamuts i unes cares somrients a la paret que tenen la mateixa forma i color que aquell que surt al cel cada matí per fer escalfor. La dona l'estira per la melena esborrifada i la fa sortir fora.
xiscla enfadada la filla i s'agafa el cap. La mare, que la va parir, li ha fet mal i gruny. Mm! La mare aixeca les mans al cel. No fa res més que pintar la cova, aquella filla seva. Ja sap el que fa amb els altres joves, perquè ho va descobrir el bruixot. Deixen raïm en una cova càlida perquè al final tregui bombolles i els faci veure els menirs dobles. I quan els xerrupen, els dona alegria. Tots els joves s'ajunten per sentir les pessigolles allà baix, els uns amb els altres i les unes amb les altres. La mare bramula. Per què s'entesten a fer allò a les parets, els joves? Què hi guanya aquella criatura que ha parit explicant en aquella paret que la seva tribu ha caçat un os? Ja se sap que han caçat un os, ho ha vist tothom. Aixeca el cap al cel. La rodona brillant que surt cada nit li donarà la raó. Els joves tot ho esguerren. Abans de la seva època, la de pedra, no eren així els joves. Abans de l'edat de pedra això no passava. A l'edat de pedra els joves tenien més respecte pels grans. No es passaven el dia a la cova deixant els missatges per després anar a veure suc de raïm i gemegar i grunyir tots junts. Això no passava abans. Això no passava. Sis i últim. La ximpancé adulta li dona un calbot a una ximpancé jove que li està fent ganyotes al ximpancé jove de l'arbre del costat que té un plàtan a la mà. La ximpancé adulta es posa les mans a la cintura, mira cap al cel on hi ha aquella llum, ensenya les dents i fa que no amb el cap. Com és que els ximpancés joves es comporten així? Com és que només pensen a saludar els altres ximpancés joves? Com és que porten el plàtan tot el dia a la mà? Això abans no passava, això abans no passava, no passava això, no. En realitat aquest és pels joves, que tot i que és, faig sempre contes que mai entren a les escoles perquè les temàtiques, ja, en aquest no, però en els altres hi ha una mica més de sexe explícit, potser una miqueta, i comportaments potser molt d'adults, és a dir, tracten sempre de la tristor i broma de les parelles, segurament, de tota mena. 5 minuts? Vale, doncs escolta'm, us explico el conte i us deixo anar. Un minut em faltarà per explicar el conte. I ara anirem ell i jo a fer uns tastets, no? Exacte. I et sentirem demà al restaurant que anem a la Berlín. És una parella que es casen. És a dir, pot passar que endevineu al final, però no en trobareu un de millor. És una parella que es casen. És igual, pot ser... No és rellevant el gènere dels protagonistes. I uns amics els regalen unes làmperes per l'habitació de matrimoni, una per cada tauleta, que són lletjíssimes. I pensen, ostres, que lletges són. Fem una cosa, les desem en un armari. I ens en comprem unes que ens agradin, que total són les làmperes que farem servir per llegir, perquè llegien. Doncs ens en comprem unes i aquestes les desem en un armari. Si un dia vinguessin, ja les posarem i farem veure que les tenim. Fan això, passa el temps, aquí l'autor s'ho ha de currar una mica, fer una transició bona, perquè no es vegi massa el llautó, que passa el temps i un dia, sense avisar, esclar, això és un conte, tot ha d'anar quadrat, venen aquells a veure les làmperes. Ostres, no se'n recorda, no les tenia, no les tenim, no sé, te les a tu, jo no me'n recordo, no sé què. Podem pensar que és un pis alt, sense ascensor, per així fer més intríngulis, van pujant, ja els tenim a dalt, ostres, ell els entretén, mentrestant, els deixeu els abrics, i ella, ah sí, se'n recorda, estaven a dalt, s'enfila, però no té temps de res perquè estan entrant. Diu, ah, volem veure les làmperes, no té temps, les té. Llavors agafa les dues làmperes que tenien i fum, les fot sota el llit. I agafa aquelles dues làmperes, pum, i les posa, que en ella estan entrant i dient, aviam, aviam, anem a encendre, a veure com són les làmperes nostres. I aquí m'aturo, és el que és, estem al final ja. Anem a encendre les làmperes nostres, a veure com són i què passa, i al final és que de sota el llit surten dos feixos de llum de les làmperes antigues. No hi ha final millor, és només aquest. I ara es posessin a pensar i no en trobaríem un de millor. És aquest, aquesta història, en fi. Doncs gràcies per escoltar, gràcies per convidar, gràcies per... crec que tenim els mateixos gustos literaris, no? Aprox. Ara parlarem més, però el teu autor preferit quin seria, si pots dir un? No ho sé, depèn, és el que llegeixo també. Clar, em passa igual, no puc dir-ne un, igual que Balbí. Quin vi t'agrada? Aquest que estic prenent ara, que és una gran troballa. Si us agrada el vi natural, és una troballa això. I passeu per la llibreria pobra que està prenent el sol, total, jo sempre demano a l'editorial que mai passi de 20 euros. Llavors sempre em diuen, perquè els llibres són cars i valen el mateix des de fa molt temps, però els sous han baixat.
els nostres sous, el nostre poder aquí es diu baixat. O sigui, un llibre val igual ara que l'any 2000 i som més pobres tots. I entenc que un joc de play en proporció que et dona més hores, perquè clar, això tot acaba en poques hores. Màxim ho rellegiràs, però se t'acaben poques hores. Per tant, és un preu que jo ja entenc que és molt car. Si te'n compres més d'un... Jo per això demano sempre això, que no passi de 20. Llavors em diuen, llavors no ha de ser tapa dura. Llavors jo dic, vale, perquè pel que jo veig, el meu lector, la tapa dura li és igual, però en canvi preferirà que sigui més barat. I pel que jo veig, pel meu tipus de lector que jo tinc, són lectors joves o mitjana edat, però aquest me'l van fer en tapa dura igualment. Però no val 20 euros. Paper bo. I lletra que es pugui llegir, eh? Ja, lletres ja, petites ja. Que si no, no hi ha. Però saps què passa? Que quan fas lletra molt grossa, els lectors pensen que és morro. Pensen que ho fas perquè ocupi més i perquè pugui ser més car. Tenen aquesta percepció, eh? Però la gent que llegeix però és veritat es que... fa gran. Sí. Clar, i per això molta gent no llegeix en paper, perquè et pots fer la vida que tu vols. Ja ho entenc, eh? Ja ho entenc. Jo perquè m'agrada llegir en paper, però entenc que això que s'acabarà. En fi, gràcies per escoltar. A casa mai m'escolten tant. Per molts anys.